Les xifres del Departament de Salut mostren que Granollers, Les Franqueses i Canovelles mantenen molt més bona tendència pel que fa a possibles rebrots que a finals d'agost. Segons les últimes dades de la Generalitat, la capital ha passat d'estar a una escala 611 de risc a 235 en 15 dies i a tenir una velocitat de propagació de tot just 1. Més destacat encara és el cas de Canovelles. Ha passat de 1.396 a 293 pel que fa al risc de rebrot i també 1 de propagació. Les Franqueses ja es troba en una franja inferior. Dels més de 205 del 27 d'agost ha caigut a una mica més de 51 i una propagació de només 0,4. Si la mirada es posa en tota la comarca, la xifra d'índex de rebrot ha passat de 293,48 a 158,41. Aquest descens assoleix en part l'objectiu de la Generalitat, que a finals d'agost va demanar un esforç a la ciutadania per arribar a l'inici del curs escolar amb un major control de la pandèmia. El risc de rebrot s'ha reduït a més de la meitat de les comarques en les dues últimes setmanes, però en canvi es manté elevat a 31 de les 42. A les ciutats la situació és pitjor, ja que el risc s'incrementa en més casos que no en el cacau i és encara alt en 8 de cada 10.